quan em pregunten això sempre dic el mateix, és que depèn del producte que fas. Claro. O sigui, depèn del que et toca fer. Jo hi ha coses de doblatge que he disfrutat moltíssim. El doblatge et dona un domini de la oïda i de la veu, o sigui, la multipliques per 1000 respecte a companys que no... Que no han fet mai doblatge, no? Sí, i sobretot la oïda, perquè veus, almenys a mi em passa, la informació de les pel·lícules, els tons que fan els actors, com els actors en versió original fan les coses, on respiren, però després et dona una cosa que a la llarga és boníssima, parlo del doblatge, que és que tu veus les escenes repetides tantes vegades, no? Quan fas el take, clar, trosseges tant que tens la capacitat d'entendre la informació molt ràpidament, de què va, quines són les intencions, etc. Llavors això, aplicat a quan tu treballes en altres àmbits, tens una capacitat molt gran de fer comentari de text, diríem, o sigui, d'entendre què està passant. I això sí que és una virtut que al cap del temps te n'adones que tens.